anem a presentar, Ningú com tu, aquesta novel·la gran. Novel·la gran, l'ordre importa, en aquests casos, ja en parlarem després. Escrita a quatre mans per la Sílvia Romero i el Manel Giovanni. Moltes gràcies per ser aquí, Manel i Sílvia i Manel. Després, avui, excepcionalment, tenim cava nostra de la biblioteca, que no en tenim mai. Aquesta vegada hem esgarrapat amb les ampolletes perquè tenim la nostra escriptora de capçaleres. No ens n'hem d'oblidar que la Sílvia Romero és la nostra escriptora de capçalera ja fa uns quants anys. L'Antonieta és l'amiga de Pilar. Pilar, recordeu, és la germana gran d'aquestes dues germanes. Doncs l'Antonieta és l'amiga de Pilar i ja de ben joves l'Antonieta sempre defensarà el seu nom, el nom de la Pilar, o l'honor de la Pilar. També serà una de les persones que ajudaran, col·laboraran en aquesta fugida junt amb el senyor Pedro, que és un altre dels implicats, no? Serà una de les persones que col·laboraran perquè elles puguin fugir del poble quan veuen que la seva vida corre perill. L'Antonieta serà sempre l'amiga fidel, l'amiga incondicional. I malgrat que tindran, estic parlant sempre en relació a la Pilar, tot i que evidentment per coneixença també s'establiran llaços d'amistat amb la Pasquala. Malgrat que tindran ben poques oportunitats de veure's, de contactar de manera directa l'Antonieta i la Pilar, recordem que la tenim instal·lada a França, l'afecte i l'estima sempre seran presents. I l'Antonieta, com a referència per intentar definir-la, l'única cosa que podria dir és que és una dona llesta, que com ella mateixa diu, sap nedar i guardar la roba. I com que heu tirat molt bé l'Antonieta, sisplau, el safareig. He comentat ara fa un moment, parlant de l'Antonieta, que en algun moment, fins i tot l'Antonieta el que fa és defensar el nom de la seva amiga Pilar. I us llegirem un breu fragment de la novel·la on es pot veure precisament aquesta actitud per part de l'Antonieta. Antonieta, la modista del poble, o la cosidora, com l'anomenaven la majoria, la gran amiga de la Pilar i alhora tan diferent. Una de les poques persones, juntament amb l'apotecari senyor Pedro, en qui podien confiar a cegues i sabent de ciència certa que mai no les trairia, que mai no les criticaria i que, fins i tot, estava disposada a defensar-les. Com bé havia fet els primers dies que a Valderrobres va començar a circular els rumors que Jesús, el promès de Pilar, l'havia deixada. Fixa't tu, primer el Berenguer és nebot i després és fill d'en Mario de la Vega. Entrarà a l'Escolania de Montserrat gràcies a la seva oïda absoluta. Això de l'oïda absoluta és que si algú fa el que té oïda absoluta diu això és un re major. Vull dir què? Doncs entra a l'Escolania de Montserrat gràcies a la seva oïda absoluta. Més tard prendrà els hàbits benedictins i s'ordenarà sacerdot. Seguirà les idees de l'abat Escarrer i dins del monestir serà partícip del moviment de resistència a la dictadura. Esdevindrà bibliotecari major de la llibreria monàstica i des d'aquell lloc, gràcies a una decisió valenta, facilitarà una descoberta sorprenent. Per tot plegat i més coses encara rebrà un càstig sever, però tal com és ho intentarà revertir. És un breu fragment d'una carta que Berenguer escriu al seu pare. El seu pare, en aquest que hem dit que és el senyor Mario de la Vega, que primer va ser el tiet i ara és el pare. Riells del Montseny, diumenge 16 de maig de 1971. Estimat pare, segur que se't fa estrany el lloc des d'on t'escric. Ja deus comprendre que no estic pas de vacances i, com veuràs, és ben diferent d'un retir espiritual. També et deu semblar rar veure que la carta està escrita amb uns folis sense l'encapçalament habitual. És així perquè, des del divendres 30 d'abril, m'han apartat del monestir i de la seva biblioteca. Sí, pare, ja no sóc monjo de Montserrat. Sí, a més de les ciutats i pobles que acaba de dir la Sílvia,
tenim uns espais que els hem recreat. O sigui, és allò de dir, entrem allà dintre, ens ho imaginem per lo que hem vist i per lo que sabem i ho expliquem. I ho hem recreat a fi de poder veure com viuen, què fan i què pensen alguns dels personatges de la novel·la. És així com entrem a dins de 2 monestirs benedictins. És important que siguin benedictins, podrien ser d'un altre ordre, però són benedictins. El primer a Itàlia, a la casa mare de Monte Cassino, que està a 140 quilòmetres al sud de Roma. I l'altre monestir benedictí és la nostra abadia de Montserrat. Una i l'altra tindran importància, molta importància al llarg del relat.